Anant per emparer, m'agrada dir que has sorgit d'un conjunt de casualitats i coincidències i estar en el lloc oportú, en el moment oportú, ja que, bueno, Anant per emparer és el meu treball final de carrera, d'audiovisuals i multimèdia, l'ERAM, i no sabia molt bé què fer fins que, a través d'uns amics que tenen una ONG, em va sorgir l'oportunitat d'anar a l'Àfrica, a un poblat que es diu Bulembo, al Senegal. I vaig decidir que era una bona oportunitat per aprofitar aquest viatge que podia fer amb l'ONG i fer el meu TFG, que seria molt més vistós anar a fer fotografies a l'Àfrica i fer un bon reportatge allà, que no pas quedar-me aquí i buscar una altra temàtica o un altre recurs audiovisual. Amb aquest reportatge, Anant per emparer, a mi m'agradaria expressar tota la vivència que jo vaig viure amb aquella gent a l'Àfrica i contradiu una miqueta tota la visió que té la gent occidental i sobretot el món europeu envers un continent que és enorme, com és l'Àfrica, que és tres vegades Europa, i normalment des d'Europa ho veiem com un continent completament homogeni, que tot és exactament igual, i no, m'agradaria reflectir el que jo vaig viure allà, que és una Àfrica quotidiana, tranquil·la, que viuen amb la seva normalitat, la seva felicitat, que sí, evidentment, tenen manca de recursos, viuen d'una manera en què probablement molts de nosaltres no podríem viure, però ells ho viuen amb quotidianitat i normalitat, no passen gana, no passen set, no tenen guerres, no hi ha violència, és una normalitat quotidiana i m'agradaria reflectir això, la seva felicitat, que és completament subjectiu per part meva, tot i ser un reportatge documental. Jo crec que tant com la fotografia documental com la fotografia artística són dos tipus de fotografia que en realitat es barregen força i tenen una transitorietat bastant difusa, que fins i tot els experts fotogràfics pues, diuen igual que passa amb el fotoperiodisme. És un àmbit que a molts experts els hi costa dir, bueno, això no sé en quin dels tres àmbits cau. Jo crec que la principal diferència entre el que jo emprenc com a fotografia artística i la documental és que la documental vas a un lloc a fotografiar una cosa que t'han dit que has d'anar a retransmetre per mostrar a la gent. Però en la fotografia artística és més transmetre les teves emocions, transmetre, expressar-te personalment. En aquest cas, jo crec que el meu projecte barreja perfectament les dues coses, perquè jo vull ensenyar al món com viu aquesta gent, però al mateix temps ho estic ensenyant des de la meva perspectiva, que és molt personal, perquè potser una altra persona va allà i no veu el mateix dins el mateix poblat de Bulembo. Jo quan vaig arribar allà, ja abans de marxar, vaig preparar diversos temes que podria dedicar-me a fotografiar, la comparació de com viuen els nens allà i com viuen aquí a Europa, o la vida de la gent gran, o el desenvolupament de la pobresa o de la riquesa allà. Però em vaig trobar que una vegada vaig arribar a l'Àfrica, em va sobtar molt més del que m'esperava. I em vaig quedar com completament desbordat i perquè em donava la sensació tota l'estona que estava visquent alguna cosa irrepetible per mi, perquè no sabia si podria tornar-hi mai més a l'Àfrica, i tota l'estona estava mirant-ho tot i completament observador amb tot el que em rodejava. I moltes vegades m'oblidava inclús de fer fotografies, perquè estava tan embadalit mirant-ho tot i tot el que em rodejava, que m'oblidava completament de fer fotografies. Una vegada arribat allà, clar, hi ha un obstacle molt gran de comunicació, i és que en el poblat de Bulembo només parlen sarajule, que és l'idioma del poblat, i només els nens petits parlen francès, que són els que estan en edat d'escolarització, però els adults no parlen francès. I a més, jo no sé parlar francès, o sigui, i ells no saben cap més llengua. I, bueno, llenguatge internacional de signes, somriures, el que em vaig trobar això, que als adults no els agrada gaire el contacte ni les fotografies, en canvi els nens sempre estàs rodejat de nens, a totes hores. Jo una vegada vaig arribar allà em pensava que podria passar desapercebut, un fotògraf en teoria el que ha de fer és passar desapercebut, que ningú el vegi, fer fotos de tot, però clar, és completament impossible passar desapercebut un blanc allà al mig d'un poblat completament desolat i tot el dia, a les 24 hores, estaves rodejat de 20-30 nens que t'acompanyaven a totes bandes.
I m'agrada dir que jo el viatge meu va ser amb els nens, que per això per mi va ser tan important incluir els nens en el meu reportatge, perquè em van acompanyar durant tots els dies, els ratos que jo estava despert, estaven tot el rato al meu costat, somrient, t'intentaven agafar de la mà. En algun moment tenies un nen agafat de cada dit de la mà, anaves amb 10 nens agafats, i tot el dia era així. I per això el meu reportatge hi ha tanta empremta infantil. Jo em vaig començar a interessar per la fotografia quan era petit, ja que el meu pare era fotògraf quan era jove i ja des de casa hi havia hagut, des que jo era petit a casa hi havia hagut càmeres de fotos de tot tipus i el meu pare sempre feia fotos a tots els viatges i bueno, jo sempre interactuava. I bé, doncs ja des de petit vaig començar a tenir els primers contactes i després amb l'adolescència em vaig comprar la meva càmera i bueno, amb els amics, a tots els llocs on anàvem, doncs era el que feia les fotos. I a poc a poc, bueno, amb el camí que em va portar la vida, vaig decidir que una vegada acabat el batxillerat i no sabia molt bé què fer, doncs vaig decidir que el hobby de la fotografia que havia tingut, doncs començar a encaminar-lo potser cap a un procés laboral i aquí estic. Dins de totes les opcions que he vist a la carrera, crec que potser la més vocacional que tinc és la fotografia, ja que tot l'altre són opcions que potser tenen més opcions laborals i hi ha més feina i és més fàcil aconseguir-ne, però potser la fotografia és el que em dona més ganes de treballar en aquest món i d'explorar i d'autoaprendre a mi mateix, i tot l'altre serien més feines per simplement aconseguir diners i no satisfacció personal. Des de la meva perspectiva, crec que un fotògraf evoluciona i es crea en qualsevol moment de la vida. No necessàriament has de néixer, jo com el meu cas, que ja des de petit he estat envoltat de fotografia, sinó crec que, per exemple, un dels meus fotògrafs és Sebastià Salgado, i Sebastià Salgado va començar la fotografia amb 45 anys, quan hi era un reconegut financer, em sembla que havia treballat, i era molt conegut en el seu àmbit de financer, i de cop i volta va decidir deixar-ho tot i dedicar-se a la fotografia, i ara és un dels grans fotoperiodistes que hi ha en aquest món. I, o sigui, jo només ja en aquest cas crec que no cal néixer en la fotografia, sinó una xispa que neix en tu o que et vols, sents que necessites expressar-te mitjançant la fotografia, i és un treball d'autoconeixença i d'autotreballar-s'ho per continuar en la fotografia. M'ha canviat molt la meva perspectiva, que jo tenia, la visió que jo tenia de la fotografia des que jo era petit fins ara. Perquè jo me recordo que quan la fotografia era el meu hobby, no visualitzava jo un futur laboral amb la fotografia, perquè sempre pensava un fotògraf, acabaré siguent un fotògraf de bodes i bautizos o acabaré siguent un fotògraf de fotos de carnet de DNI. I em frustrava molt i no ho visualitzava gens. I amb el pas dels anys, ja acabant el batxillerat i quan vaig començar la carrera, doncs vaig anar veient tota la vessant artística, periodística, l'expressió artística, que satisfà molt més personalment i et sents molt més reconegut i valorat i et deixa molta més llibertat i no sé, jo crec que a mi m'agrada molt la fotografia artística, tot i que és molt difícil d'encaminar-s'hi laboralment. Guanyar Joves Fotògrafs per mi ha sigut un reconeixement en què estic en el bon camí per poder-me dedicar en aquest sector i poder fer més reportatges com aquest, que des de petit era el que m'hagués agradat poder fer, i ja que potser en un bon principi no veia molt clar quin camí laboral podia triar en el sector de la fotografia, i ara veig que això m'ha agradat, se m'ha donat bé i veig que té reconeixement, que se'n valora i veig un possible camí a seguir.